Estem treballant de manera intensiva en aquest flanc perquè no passi el Parc Natural dels Ports. Durant tota la nit, com ja us hem informat a primera hora, hem estat treballant perquè no passés a l'altra banda, és a dir, a la Serra de Cardó. I per tant hem intentat, en tot moment, quan feia salts a l'Ebre cap a la zona de Tivenys i que hi havia risc que passés a la zona de la Serra de Cardó, actuar de tal manera que el poguéssim contenir. Tal com evoluciona ara la direcció del vent, els vents de ponent, de cara a les 2, han d'anar baixant. Però, evidentment, ens entrarà la marinada que ve de baix cap al nord. Llavors, és en aquest moment en què les previsions s'estimen que no serà una marinada molt forta, sinó que serà humida. I això ens ha de permetre poder treballar en el control de l'incendi cap als ports. De cara a la tarda, Bombers estimarà si es pot aixecar i en alguns casos, en tots els municipis que ara és també domiciliari, si es pot fer només municipal, és a dir, que no surtis del terme. Però ara de moment s'ha de continuar mantenint el confinament perquè és l'estratègia de seguretat amb la qual treballen bombers per protegir les persones. Si entra el Parc Natural dels Ports ens implica moltes coses negatives. Sobretot continuar tenint paus confinats, perquè hauran d'estar confinats a la població. Ens fica l'incendi en un espai natural d'alt valor ecològic i de molta dificultat operativa, perquè hi ha molts pocs accessos i això ens dificultarà molt desplegar les nostres unitats i les nostres maniobres. I tenir un escenari amb moltes més hectàrees cremades i molta més dificultat tècnica i té un incendi de llarga durada. Si estem de sort i la cosa va molt bé, la podríem estabilitzar cap a la nit. Abans de la nit no crec que puguem fer cap cosa d'aquestes. No és la dinàmica que tenim nosaltres els bombers, que normalment som capaços d'estabilitzar-los relativament ràpid, els incendis, però aquí estem en un altre escenari. Molta dificultat per desplegar les línies d'aigua, els mitjans aeris en segons quins punts tenen problemes per volar perquè tenen turbulències i diguem que el desplegament habitual va una mica amb dificultats i per tant el ritme de treball no és el que estem acostumats.